Aquest és l'aspecte que l'actual edifici de la policia local tindrà d'aquí un any, moment en què aquest espai obrirà com a seu del Viver d'Empreses Tecnològiques de Cardedeu. L'objectiu és donar un servei integral als emprenedors i potenciar així la creació de noves empreses. Nosaltres tenim el servei d'emprenedors aquí a l'Ajuntament. Venia molta gent amb ganes de fer projectes, d'engegar empreses, i clar, el gran problema que té tothom per engegar una empresa és els costs que suposa tota l'estructura de muntar. I llavors aquí va sorgir la idea de dir, home, podem fer un Viver, ajudar la gent que tira els seus projectes endavant durant 3-4 anys i a partir d'aquí es poden desenvolupar el lloc que creuen important. L'obra, que s'iniciarà d'aquí uns mesos, es farà gràcies a un fons FEDER de la Unió Europea i a una aportació de la Diputació de Barcelona. L'obra tindrà un cost de més de 500.000 euros i es finançarà en un 50% des de la Unió Europea, en un 25% des de la Diputació, i l'Ajuntament de Cardedeu hi aportarà el 25% restant. L'anunci el feien dijous passat des del Departament de Governació de la Generalitat. Són actuacions idònies, és pluja de maig en aquest moment. Per tant, accelerar i intentar allò que havíem previst el 2011, intentar avançar-ho, està més que raonat. Si estem avançant inversió pública de forma general i generalitzada, la Generalitat, el govern de l'Estat, el govern local, més aquelles actuacions que tenen a veure amb l'economia productiva. Avui parlem fonamentalment d'inversió d'obra, de pedra, però hi ha tot un del continent. Però el contingut, ja fa molts anys que els ajuntaments l'estem duent a terme, i aquests nous centres s'incorporaran, insisteixo, amb aquest contingut. L'edifici de la policia reformarà totalment i acollirà despatxos per a empreses, sales polivalents i els espais pels serveis d'assessorament que ja funcionen actualment. El servei serà per a tots els emprenedors que vinguin aquí a l'Ajuntament, que tinguin un projecte tecnològic amb les comunicacions i les noves tecnologies, els adreçarem aquí al Viver. Aquí al Viver tindran tot el servei, tot complet, que llavors hi ha amb diferents despatxos, la secretaria, hi ha un despatx de direcció, hi haurà tot unes sales per fer videoconferències, per fer treballs, per fer tot el que es vulgui. No? Vull dir, l'empresa ho tindrà tot. Als aproximadament 300 metres quadrats útils de nou equipament s'hi afegirà també la reforma del pati exterior que connecta amb l'Ajuntament.